repassem ràpid. Mans. Netes. Mascaretes. Un. Preparada. Distància. Aquí difícil, eh? Ui. Ens acaben de tastar fa dies que sa gent. Per tant, aprofitem per tenir una mica de contacte humà, que avui serà... Escolta, grup un bonyol, grup un bonyol. No, basté, basté, basté. És que no pot ser, no pot ser. Escolta, no passa res, no passa res si un dia som una mica... analògic. Sort dels pilots, avui. Favor, vés enllà a mirar el teu paisatge favorit, sisplau. Escolteu, són molts hospitals en només un dia. Hem d'anar per feina, eh? Realment estem a punt de viure segurament la que serà la marató més especial de la nostra història. Però si res no ha sortit malament fins ara... Res ens podrà aturar, no? Som-hi? Som-hi. Som-hi. Mireu, Igualada, Laura, et toca. Som-hi. Basté, et toca. Raquel, a punt. Hem arribat al teu objectiu. Salta. Aquesta marató toca a tothom.